Benvinguts i benvingudes al videotutorial per a la ciutadania, on us expliquem com podeu assignar-vos el xec de consum que l'Ajuntament de Sabadell ha posat a la vostra disposició, com el podeu gastar i on. Gràcies per la confiança. I dit això, comencem. Passos a seguir per assignar-vos el xec. Podrem accedir al xec regal de dues maneres, des de la web o des de l'APP. Per fer-ho mitjançant la web, el primer de tot que haurem de fer és donar-nos d'alta com a clients. Per fer-ho, accedirem a la web d'https://sbd-balmes.monader.cat i anirem al menú de Registra't. A continuació, premeu sobre el desplegable i seleccioneu l'opció Soc client. Ompliu el formulari d'alta i, en acabat, premeu el botó de Registrar client. Si sou la primera persona de la vostra llar que es dona d'alta, automàticament se us assignarà un xec per un import de 20 euros. Si algú de la vostra llar ja se l'ha assignat abans que vosaltres, us sortirà un missatge informatiu. Si heu seguit bé els passos anteriors, rebreu un correu electrònic on se us informa que l'alta s'ha realitzat correctament i on també hi consten les vostres dades d'accés. Com he comentat abans, també podem accedir a aquest xec regal des de l'APP de SBD Val Més. Per assignar-vos el xec, cal que primer sigueu clients. Així que som-hi! Anem a la Google Play o Apple Store i busqueu l'APP SBD Val Més. Un cop descarregada, obriu-la i aneu al botó Accedir. Ompliu el formulari d'alta i, en acabat, premeu el botó de Desar. I fins aquí ja ho teniu! Si sou la primera persona de la vostra llar que es dona d'alta, com abans, automàticament se us assignarà un xec per un import de 20 euros. I si algú de la vostra llar ja se l'ha assignat abans que vosaltres, us sortirà un missatge informatiu. Si heu seguit bé els passos anteriors, rebreu un correu electrònic on se us informa que l'alta s'ha realitzat correctament i on també hi consten les vostres dades d'accés. Exactament igual que si ho fessin per la web. D'acord, ja sóc client. Com funciona el xec? Pots fer una o diverses compres, sense import mínim, en establiments de la ciutat adherits a la campanya. Des de l'APP de SBD Val Més, pots fer servir el xec comerç per les teves compres fins a esgotar els 20 euros. Per cada compra, el 50% es descompta del xec i l'altre 50% l'has d'abonar tu. Molt bé, i a quins establiments puc bescanviar el xec? Consulta el llistat d'establiments adherits des de l'APP SBD Val Més i des de la web https://sbdvalmes.monader.cat cada establiment pot vendre fins a 3.000 euros amb el xec. I recorda, el xec es pot validar a partir del 4 d'octubre i es pot bescanviar fins al 6 de novembre. Si voleu més informació, podeu escriure al mail valsconsumsabadell@monader.cat i trucar al telèfon 93 050 23 72.